benvinguts a aquestes 8 hores de lectura continuada de Josep Pla. Al nostre país, la llengua catalana, la Diada del Llibre i l'aniversari de la mort del nostre convilatà Josep Pla van absolutament lligats. L'escriptor de Llofriu ha estat un dels prosistes del segle XX que més ha fet a favor de l'articulació d'una llengua moderna, a més de literàriament excepcional. És per això que des d'aquest fet singular volem realitzar una crida a favor de la nostra llengua pròpia com un dels valors que hem de protegir amb màxima cura. Ara fa 10 anys, des del nostre Ajuntament i amb el suport de diverses entitats de la vila, entre elles i de forma especial la Fundació Josep Pla i l'Oficina de Català de Palafrugell del Consorci per a la Normalització Lingüística, ens proposàrem com a objectiu caracteritzar el dia 23 d'abril com un dia no tan sols dedicat al llibre, sinó també a l'enaltiment de la nostra llengua. Volíem, en tota modèstia, però també amb tota convicció, celebrar la Diada del Llibre i la Rosa d'una manera diferent. I ja des de la primera edició de la lectura continuada vàrem elaborar un manifest de suport i compromís absolut amb la llengua catalana, defensant-ne l'ús i la unitat com a necessitats ineludibles per a la seva supervivència. A partir d'ara mateix i fins a les 8 del vespre, més de 300 persones faran novament una lectura continuada de l'obra de Josep Pla. En aquesta lectura hi participaran, a més de la ciutadania, un gran nombre de personalitats polítiques, de la cultura, de l'esport i del món associatiu de tot el país. Abans, però, de donar pas a la lectura pròpiament dita, que enguany, com sabeu, correspon al llibre Notes sobre París 1920-1921, passaré a llegir el manifest. Un document el qual, juntament amb la lectura continuada de Josep Pla, servirà altra vegada per transmetre a tots els ciutadans i ciutadanes de la nostra vila el suport i compromís absolut del seu Ajuntament en la llengua catalana. Manifest Sant Jordi a Palafrugell 2013. Si ens aturem un instant a revisar la història del català, ens adonarem que d'ençà del decret de nova planta de 1714 ha estat una història contínua de repressió, per tal que la llengua pròpia desaparegués a favor del domini de la llengua castellana. Els fets ho demostren durant els segles XVIII, XIX i XX, amb un pic extrem de duresa durant el franquisme, moment en el qual tot, absolutament tot, estava prohibit fer-ho en català, fins i tot les inscripcions funeràries. Durant els 35 anys del període democràtic actual, la llengua catalana s'hauria hagut de normalitzar plenament, o això caldria esperar. Però no ha estat així, a causa de la permanent ordenació jurídica espanyola a favor només del castellà, llei de patents, reglament del registre mercantil, ordenances privades i un llarg etcètera, i en contra del català en contínues persecucions i una severa judicialització. El sistema d'immersió lingüística de Catalunya ha estat especialment en el punt de mira, justament perquè ha estat un èxit en la promoció de la igualtat lingüística entre els alumnes, garantint l'aprenentatge del català i també del castellà. En aquest sentit, l'anomenada Llei Wert segueix explicitant-nos que per al poder espanyol només hi pot haver una llengua de prestigi i d'ús generalitzat, el castellà. Amb una argumentació absolutament falsa, es pretén demostrar que l'alumnat de Catalunya no pot aprendre el castellà amb la fluïdesa permanent. I amb tot això, no podem oblidar la lamentable situació de la llengua al País Valencià i a les Illes Balears, on la dreta espanyolista no cessa l'intent de minoritzar la llengua catalana amb mesures contra l'escola en català i contra l'ús públic del català. És per això que donem suport explícit a les plataformes ciutadanes i cíviques que lluiten en aquests territoris per aconseguir viure plenament en la llengua pròpia. No podem deixar d'entendre aquests atacs contra la nostra llengua com un atac contra el país. El català és un dels nostres eixos vertebradors més importants, un element clau per a la necessària cohesió de Catalunya. És cert que en un país hi caben moltes llengües, però tampoc deixa de ser cert que menystenir la llengua d'un país és menystenir el propi país en la seva totalitat. Justament per això tenim el ple convenciment que defensar la nostra llengua és defensar el nostre poble. Fins aquí, i a grans trets, la situació actual de la nostra llengua pròpia, i a partir d'aquest context, l'assumpció d'un compromís inequívoc i incansable, fent nostres els versos del gran poeta Salvador Espriu. Ara digueu, nosaltres escoltem les veus del vent per l'alta mar d'espigues. Ara digueu, ens mantindrem fidels per sempre més al servei de Catalunya.
Així, un bon dia, vaig marxar a París. Era el 17 d'abril de 1920. L'Exprés marxava de l'estació de França, d'aquella estació de França arcaica, que feia tants anys que es mantenia un estat d'improvisació fètida, baixa, xata i mediocríssima, a les 2 de la tarda. I vaig arribar amb una maleta, que llavors s'estilaven grosses, un abric, un paraigua i un barret fort. Per a viatjar, llavors, la gent es mudava. El viatge a París, essent una mica llarg, no s'hi arribava fins l'endemà a 9:45 del matí. Implicava gairebé estrenar un vestit. Anant tot bé, eren 20 hores de tren. No podria pas dir que el vestit que portava fos nou de trinca. Si de cas, era molt nou i d'un encarcarament molt acusat. Això em produí, amb el barret que estrenava i que tenia, com tots els barrets d'aquesta classe, una inflexibilitat inhumana, un engabanyament considerable, que em durà moltes hores i m'amargà el viatge fins que l'endemà, a Les Aubrais, entraren en una geografia plujosa i humida que em causà una sensació de fred, cosa que decantar aquelles robes cap a un acostament més amable, de resultats més eficients. Ara es viatja d'una manera més folgada, amb molta més comoditat, però el 1920, encara, els sastres, barreters i sabaters consideraven que una de les seves obligacions era contribuir a fer més difícil del que realment és la vida de la gent i això els donava molt de prestigi. No s'hi hauria pas pogut fer res. Passat per l'Altordera, aparegué en la meva imaginació la possibilitat d'haver perdut el passaport i, si no perdut, almenys d'haver-me'l descuidat a la pensió barcelonina. Em vaig palpar, per fora, la butxaca de l'americana. Després, per tenir més seguretat, hi vaig ficar la mà dins. El passaport hi era. En realitat, i fins a arribar a París, vaig fer aquestes accions 4 o 5 vegades, d'una manera gairebé inconscient. En aquella època, el passaport era un document importantíssim, un document fortíssim. La darrera guerra l'havia imposat amb una rigidesa terrible. Ha passat gairebé mig segle i el document, pompós i inútil, però llargament reditici, encara dura, per la gent d'aquest país almenys. En realitat, aquesta por del passaport en durà fins que la prefectura de policia del Sena en donà el document d'identitat i el permís de residència. Bé, bona nit. Em toca a mi fer la comenda d'aquesta nova edició. Han sigut més de 250 lectors. En total, en les edicions que portem, més de 3.500 persones han llegit l'obra de Pla. Per tant, aquí vull fer un agraïment als que han participat aquest any i també als que han acompanyat tots els anys. I també als voluntaris que són els que fan possible que avui estiguem aquí fent aquesta nova edició. Una edició que, a més, a part de la vocació que sempre té de defensa i suport a la nostra llengua, a la nostra cultura, aquest any ha estat dedicada a la feina del periodista. També en moments difícils, en moments on el periodisme, amb tot el tema de la globalització de les tecnologies, també està patint la situació de la crisi. Per tant, jo crec que era oportú que aquesta lectura estigués dedicada a aquesta feina. I per tant, un acte com aquest, en el dia central de Sant Jordi, que és un acte de suport i de reivindicació i defensa de la nostra llengua, en un moment també difícil en el qual seguim patint atacs a la nostra llengua i a la nostra cultura. Per tant, ens queda encara molta feina per fer, ens queda renovar el compromís de defensa de la nostra llengua i de la nostra identitat. Per tant, des d'aquí us animo a seguir participant, us animo a renovar aquest compromís de defensa de la nostra llengua per fer un país més obert i més lliure. Per tant, bona nit, visca Catalunya, visca Palafrugell. Hola, bona nit. M'ha tocat parlar en nom dels periodistes i el primer que volia dir és que quan veníem amb l'Albert Requena comentàvem que podríem no haver arribat perquè qualsevol cosa que haguéssim trobat ho hauríem hagut d'aturar-nos i explicar-ho. És a dir, i sempre hi som. Els periodistes som una feina molt mal vista, com moltes altres, però que treballem 24 hores al dia, 365 dies l'any, i és una feina una mica vocacional.
A vegades et planteges fins i tot si t'has de jubilar o no t'has de jubilar, però sempre hi som. El problema que tenim ara és que ens estan jubilant abans d'hora, perquè tenim una feina punyetera, perquè estem vivint dues crisis. Una que ens ve per un costat, que és la que viu tothom, desgraciadament tothom, que és l'econòmica. Qui més qui menys coneix algú i té molt a prop algú que ha estat afectat per algun expedient de regulació, un ERE. I per l'altre costat tenim un altre problema, que és una crisi estructural immensa sobre la comunicació en general, sobre l'entrada de les noves tecnologies, des de les xarxes socials fins a internet, fins a el que en diem la desaparició del paper, perquè estan entrant les informacions via pels petits aparells, no siguin els mòbils, o siguin els iPads, o sigui la ràdio, o sigui la ràdio per internet, o sigui la televisió, perquè tenim 24 hores al dia d'informació. Patim aquesta crisi estructural, però és que patim una altra crisi estructural que és que estem molt desorientats. I estem desorientats, o esteu desorientats els que no som del sector, els que som del sector o estem per altres coses, perquè es confon sovint què és la feina de periodista. La feina de periodistes, i que és el que hem intentat fer sempre, és ser una mica ponderats. Hem tingut ganes d'explicar-ho tot. En el viatge cap aquí per la Fugit, jo anar per la Fugit comentava alguna cosa. O sigui, hi ha corrupció, i probablement se sap que hi ha corrupció, però qui ha explicat i qui sovint ha desenterrat que hi ha corrupció i qui explica que la corrupció, per exemple, explica un tema només, i no és pas un tema, i és un tema bastant punyent, casual i actual, ho hem fet els periodistes. Probablement pot sortir algú i dirà, jo ho havia dit, no. Nosaltres no ho diguem, nosaltres ho certifiquem que hi és. I després hi ha el jutge que pot arribar a condemnar. Però sovint la premsa fa una feina social molt important. I és una feina que fa falta una certa professionalitat. Per això estem tan i tan contents, i jo estic content i honorat que m'hagin convidat a venir aquí i a participar en aquesta cloenda, i em sembla que tots els periodistes que hem tancat aquesta lectura d'en Pla podríem començar a pujar a l'escenari. Ja podeu pujar, si voleu. És que jo no tinc idea, tot ho veig tot, perquè ens farem una foto, perquè jo crec que representem una mica aquest perfil de periodista que o patim, o hem patit, o patireu, o continuarem patint tota la vida, perquè tota la vida som un sector que estem sota sospita. Algunes vegades ens hem d'autocensurar, d'altres ens censuren directament, unes vegades patim censura política, d'altres patim censura econòmica, d'altres patim la por de perdre la feina i ens passem tot el dia patint. I a vegades, molts dels periodistes que som aquí, i tots els que veig que més o menys hem patit, alguns tenen la sort de no patir, però més o menys tots hem patit i hem passat sempre alguna cosa dolenta. I doncs crec, és això, que la professió aquesta l'hem de conservar. Pensem, no diré pas que som els garants de la llibertat d'expressió, però a vegades podem haver fet malús, que també és veritat, però sort que n'hi ha de la llibertat d'expressió, i sort que n'hi ha que nosaltres a vegades en fem ús, i si n'hem de fer ús, doncs fem l'ús de la llibertat d'expressió, que el pitjor és autocensurar-se, per molts anys.